bona tarda. A partir d'ara serem la vostra veu per explicar-vos una gesta que formarà part de la història de Catalunya. Tot a punt a São Paulo per viure la gran festa d'inauguració del Mundial del 2014. Laia Tudel, São Paulo, bona tarda. Bona tarda. Hola, bona nit. L'última hora que sabem és que s'han hagut de desallotjar 8 cases de Colomers. Pues mira que ho tenim al foc aquí, es troben les cases. Com sempre, en directe. En directe a Catalunya Ràdio. Ho hem explicat en directe al Tot Gira de Catalunya Ràdio. Som a Madrid per explicar-vos-ho. I el príncep Felip encara no ha estat proclamat rei, però això és qüestió de 4 hores. Programa especial i admissió conjunta perquè ja tenim acord i data per la pregunta. La data serà el 9 de novembre del 2014. A la posició de Catalunya Ràdio, Marc, moltes felicitats. Moltes gràcies. Marc és campió del món de MotoGP. Avui és un dia històric. El president Rossell ha dimitit. I té tot el dret. L'admissió l'honora tant com marca els límits de la seva força. Ara passen gairebé 23 minuts de les dues. Aquesta ha estat una mica les primeres pinzellades del que dona de si el Congrés Mundial de Mòbils. Hem començat des d'aquí, des de Cuno. Una nit de vella, el seguiment del que estava passant aquí, les sensacions de la gent, els sentiments del poble sud-africà. El Barça acaba de fer oficial la mort de Tito Vilanova. Anem cap aquí a Kiev, tenim un enviat especial. Bon dia, Oriol. Hi ha ferits per una banda i per l'altra. Situació absolutament convulsa. Esquerra Republicana hauria guanyat per primera vegada la història després de la recuperació de la democràcia unes eleccions a Catalunya. Com el Primavera Sound, encara plou, també fa sol, i ens acaben d'ensenyar que aquí darrere del nostre estudi hi ha l'Arc de Sant Martí. En demanen pas des de les piscines Bernabé Cornell. Campions, campions, el Barceloneta campió per primera vegada de la seva història. Hi ha moltes coses a explicar, ho fem des d'aquí, des del sonar d'aquest Catalunya Vespre Especial. Ara sí, ara sí, ara sí! Que grossa que l'ha fet en Llagostera! El Barça campió, campió de Lliga, la Lliga més increïble, la Lliga més maquiavèlica. D'on ve aquesta Lliga, es queda Catalunya. Desperta Catalunya, són les 6. Benvinguts al Catalunya Migdia, són les 2. Obrim les portes del Tot Gira. Aquí comença el Catalunya Vespre Esports. Bon dia, Catalunya, són les 8. Arrenca el Club de la Mitjanit. Benvinguts al Cafè de la República. Això és l'Oracle. Bona tarda a tothom, són les 7. Anem per feina. Catalunya Ràdio, directe a tu.